La màxima prioritat de Compromís i del Botànic en aquests moments no és una altra que controlar la pandèmia. Durant aquestes últimes setmanes estem comprovant que les restriccions eren necessàries, que les mesures del Consell estan salvant vides. I per això és inexplicable que des de la dreta no s'hagi donat suport a ninguna d'aquestes mesures que ha pres aquest Consell i que estan salvant vides. Tampoc ens han dit encara quina és la seva alternativa. La senyora Bosch diu que està preparant un plan. Vale. Tampoc ens han dit quina és la seva alternativa perquè jo crec que estem preocupats més per altres qüestions electorals. Senyor president, estem aconseguint controlar la tercera onada, però no tenim cap motiu per alegrar-nos. Els valencians i valencianes hem patit els pitjors moments de la pandèmia en aquests últims mesos i són els experts, els professionals sanitaris, els primers en alertar de que calien mesures. I em sembla una irresponsabilitat veure com alguns grups de les dretes, els grups de les dretes, no s'han posat al nostre costat per a defensar-les. Quan, a més, els seus companys de partit, a Castella i Lleó, ja ho vaig dir fa dues setmanes, a Galícia, estan prenent aquestes mateixes decisions. Perquè clar que cal tindre empatia amb els sectors econòmics afectats i cal prendre mesures com els 400 milions d'euros que ha posat la Generalitat en el Pla Resistir. Però també s'ha de tindre empatia amb les metgesses i els infermers que estan en primera línia i que poden estar setmanes i setmanes sense veure les seves famílies mentre les UCIs s'omplin. També cal tindre empatia amb les famílies que acaben trencades de dolor perquè perden a una persona estimada, perquè el virus ha entrat fort i ha arribat massa lluny. I també s'ha de tindre empatia amb els malalts crònics, els que pateixen cites o operacions ajornades, o aquells que arriben tard a la diagnosi d'una malaltia per culpa de no haver frenat el virus a temps. Per això el debat no és restriccions sí o restriccions no, que és el debat que li agrada a la dreta. El debat, el tema, és restriccions quan. Perquè en el moment que comencen a pujar els contagis, només actuant de manera ràpida i contundent, podem salvar vides, podem protegir el nostre sistema de salut i també podem salvar llocs de treball i empreses. El virus ens ha ensenyat una cosa arreu del món. Aquells que volen posar l'economia per davant de la salut acaben sense economia i sense salut. Tenim un avantatge, i és que el virus avisa. Miren una dada. Des del 23 d'octubre de 2020, els valencians no hem estat ni un dia per baix dels nivells de risc alt o extrem. En aquest context, els ponts d'octubre, els Black Fridays, el pont de desembre, les festes de Nadal van ser letals. Ara els experts ensenyalen que s'acosta una quarta onada, avivada, a més, per les noves variants del virus, més agressives. Per això, senyor president, crec que la lliçó que hem après en la tercera onada l'hem d'aplicar a la quarta. És un tema que no ha de dependre de partits ni d'opinions personals. Fent cas a la ciència, fent cas als indicadors sanitaris, quan comença a pujar la incidència de 7 dies, quan augmenta la possibilitat de les proves, quan tinguem menys capacitat de rastreig, en aquest moment hem d'aplicar mesures contundents durant un curt període de temps. No hi ha alternativa, tampoc n'hi ha receptes màgiques, però sí que hi ha mesures que funcionen. Desescalada molt prudent i ajudes als sectors afectats, reacció ràpida i contundent als primers signes de la quarta onada i seguir amb la vacunació, que és la nostra esperança. I per a fer tot això també fan falta diners. I per això ahir nosaltres, el grup Compromís, va presentar una iniciativa per a reclamar al govern central un fons Covid-2021 repartit en criteris sanitaris i la reforma immediata, com no podia ser d'altra manera, esperant-la encara, del sistema de finançament. Des de Compromís no acceptarem de cap de les maneres que en aquests moments tan durs per als valencians i les valencianes tornem a ser els marginats pel govern central. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.